El baptisme crec en Jesucrist. La família em va educar com a cristiana, però això no n'hi ha prou. Hi va haver un moment a la meva vida que alguna cosa, un do de Déu, perquè la fe és un do, Déu me l'ha regalat, i vaig notar alguna cosa especial en diferents moments de la meva vida. És a dir, a la vida vas creixent en la fe i vas creixent gràcies a coses que poden ser de lo més imprevisibles. Un moment que una persona et diu alguna cosa, un moment que creus en alguna cosa especial. Hi ha algun moment, per exemple, moments que has de donar passos. Jo en la meva vida, en l'adolescència, per exemple, molta gent començava a allunyar-se, tots érem creients, tots érem practicants, la família també, però alguns s'allunyaven d'aquesta fe. I jo, sense tenir-ho massa clar, vaig pensar, però jo crec que Déu existeix. Si crec que Déu existeix, necessito fer alguna cosa, no? Viure aquesta fe. I vaig tenir una certa perseverància en aquell moment en la meva pràctica de la fe. I penso que això és molt important, perseverar en la pràctica de la fe, perquè t'ajuda a créixer en aquesta fe. I necessites anar creixent en la fe, perquè tens una fe immadura d'infant que ha d'anar madurant a l'adolescència, a la joventut i en cada moment de la teva vida. Igual com això, doncs, en la vida et vas trobant persones que et donen la mà i que t'obren els ulls en algun misteri de Déu. I aquest obrir-te els ulls t'ajuda a créixer en aquesta fe. Però has d'estar-hi obert. És a dir, el que sí que tinc molt clar és que no em puc tapar les orelles a el que em diuen els que tinc al meu voltant, perquè el Senyor em parla a través d'ells. A vegades esperem que Déu em parli. I com em parla Déu? Déu em parla a través de les persones que se'm presenten al davant. No puc tancar els ulls, no puc tancar les orelles, allò que veig, allò que sento al meu voltant. Tot això m'ajuda a créixer en la fe. Doncs jo encara ho segueixo fent, fem-ho tots, feu-ho, perquè penso que és d'aquesta manera que creixem en la fe.